col·laboració amb el single que hem publicat ara fa poquet, Naciones de Hielo, surt a partir de la relació que té l'artista, en Rubén Martín de Lucas, amb en Pol, el bateria de Peligro, a nivell professional, no? I a nivell també personal. En Rubén Martín de Lucas és un pintor, un reconegut pintor, que també va publicar un poemari amb diferents escrits breus sobre un viatge que va fer a visitar tots els icebergs i una gran moguda, no? I en Pol em va passar aquest llibre, aquest poemari, i llavors va tenir la idea de dir, ostres, per què no musicalitzem un poema dels seus? I així vam fer, així va sorgir la idea. I aquest tema servirà per al segon disc? Aquest tema no servirà pel segon disc, és un tema a part, així com vam publicar els altres dos singles anteriors, Arco y Flecha i La Ciudad. És un tema que publiquem independent, no? Al final pensem que és un tema amb prou força com perquè pugui aparèixer independent, tot sol, i el segon disc ja és una altra història. Bueno, anem a adelantar una mica. Serà el segon disc que tothom també deu estar esperant i vosaltres els primers, no? Home, amb molta alegria, amb molta il·lusió. Venim ara recentment, fa poquet, dels Estudis Ultramarinos amb en Santi García i hem gravat aquest segon disc, dels quals estem molt orgullosos. Crec que hem fet una molt bona feina. Treballar amb en Santi també ha sigut una de les millors experiències de la nostra vida i veurem, a veure, ja tenim el títol, ja tenim el disseny del vinil i veurem a veure com l'anem traient, com anem publicant els primers temes i bueno. Una data aproximada? Doncs no te puc dir una data aproximada perquè això ja saps que Subterfuge, la discogràfica, doncs evidentment té coses a dir sobre això. La idea és reunir-nos amb ells per començar a temporalitzar aquestes sortides. Sí que una mica la idea, sí que puc avançar, no serà treure el disc sencer de cop, sinó anar una miqueta single per single, no? Perquè de cara a quan surti el disc la gent ja hagi tingut un gust en aquest nou disc i tingui més empenta.